esteu? L'estiu ja s'ha acabat i ningú volia que passara això. Haureu quedat amb els vostres amics? Haureu escoltat cançons? Haureu llegit? No us preocupeu, perquè jo tinc ací 5 cançons i grups de música en valencià preparats per a vosaltres. Els catarres! Direu, per què els catarres? En una festa que celebra la nostra escola, per començar la primavera, toquem instrument. Aleshores jo vaig tocar una cançó dels catarres amb la bateria. I a més, és valencià, per això l'he ficat en aquest recompte. M'agrada molt, sobretot perquè les lletres són molt boniques. N'hi ha algunes que són super heavy metal, però n'hi ha altres que són més boniques. Jo no els coneixia, fins que un dia ens va dir: voleu esta cançó o esta? I la que més ens va agradar va ser la dels catarres. Estava molt xula, la lletra molt xula, també molt xulo tot. També toquen amb el violí i amb la trompeta. Mare meva, això no és rock, això és altra cosa. Vos el recomano per a que l'escolteu amb 2 auriculars, el vostre mòbil o on escolteu les coses. El segon va ser un cantant, teatrer o com li vulguem dir, perquè és Bertomeu. També li podem dir Marcel Marcià. És molt bon mestre de música. Sap tocar la guitarra com un crac. Fa... Toca com un verdadero crac. I mola un mogolló. Vos ho estic dient jo, que he estat en ell. Així que no feu cas a altres, però a mi sí, que jo sí que he estat en ell. I sí, toca bé, però tot, vamos, la guitarra, el baix i la bateria. El piano és el que més toca ell, és el seu instrument. Jo de xicotet ja el coneixia, però de major ja no me'n recordava. Fins que un dia el vaig veure en la meva escola. Però bueno, si eres tu! I d'aquest moment vaig començar a tocar la bateria. Bertomeu, a part de ser el meu mestre de música que m'ensenya a ell a fer la cançó amb la bateria, també fa uns teatres que es diu Marcel Marcià. Ramonet, si vas a l'hort, porta figues. Totes aquestes cançons. També n'hi ha algunes que no són de Ramones, però estan ben divertides. Rock, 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 rock a l'escola. Rock, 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 rock a l'escola. Jo encara els escolte i estan molt xules. Són aventures. Com sabeu, a mi m'agrada molt Ramones. Per això, en aquest recompte del tercer, vaig a ficar els Ramonets. Per què no? Lletra de Ramones, però en valencià. Pares, mares, però tota la família. Vosaltres conegueu el cantacançons? Dani Miquel. Està en el número 4. No conegueu a Dani Miquel? Jo moltes vegades he anat a concerts d'ell. Dani Miquel, el gran cantacançons. Jo sí que he anat a concerts, sí he anat. Ja tinc discos que escoltava de xicotet i encara el podem escoltar. Algunes cançons com La rateta Marieta, El Butoni i algunes que altres de fantasia. Si vos agraden les cançons de por, algunes, i de fantasia, teniu que ficar Dani Miquel, el cantacançons, ja i ràpidament. I cinquè i últim lloc, el teniu que conèixer sí o sí. El Gran Teatre en valencià. Al tall, la Peli-Trumpeli. Per favor, ara sí que ho teniu que conèixer, no? N'hi ha algunes paraules molt rares, com patilles tòrtumes i també un peluquèstrimo. Però què són aquestes coses? Però sobretot tenen algunes coses divertides. Van creuant la mar amb un vaixell molt gran, on caben totes les persones que coneixen en la seva aventura. Bueno, fins així el vídeo d'avui. No us oblideu d'escoltar aquestes 5 cançons en valencià. I sobretot que vos vaig a bé l'escola, que tingueu tots un aprovat. No fiqueu menys de 5. Se vegem en el pròxim vídeo. Hasta pronto!
No s'oblideu de donar-li al like, subscriviu-se i doneu-li a la campaneta. Que encara teniu sort, I també passeu-se a veure els vídeos, que alguns no l'han vist, i seguiu-me, per favor. Per favor, hombre. Que és per tota la família, estos vídeos.